Doncs benvinguts i benvingudes a grans i petits des de casa vostra. Soc la Maria Mendoza, contacontes de la Casa Orlandai, i estic molt contenta de trobar-nos, encara que sigui a través de l'ordinador, un divendres més per explicar un conte. Llavors, com a presentació, us anuncio que avui us ensenyaré 2 contes. El primer és aquest, que es titula Un goril·la, un llibre per aprendre a comptar. Mirarem els dibuixos, que els ha fet un home que es diu Anthony Brown. I després us explicaré la història dels bonobos amb ulleres, que és un conte que han fet l'Adela Turin i la Nela Bòsnia. I jo, com a bona contacontes que soc, explicaré aquests 2 contes afegint una mica de sal i una mica de sucre. Perquè tothom sap que una de les coses que fan els contes especials és que cada vegada que s'expliquen es poden explicar de manera diferent. Diuen que els contes, cada vegada que algú els explica, els creixen unes ales que se'ls fan cada vegada més grans. I amb aquestes ales poden volar molt, molt, molt lluny. I quan tornen a la persona que els ha escrit o els ha dibuixat, tornen sempre una mica canviats. Doncs bé, dit això, anem a cantar la cançó d'aquest trimestre per fer silenci, concentrar-nos i escoltar aquest conte amb els ulls i amb el cor. El conte començarà si estem tots, si estem tots. El conte començarà si estem tots per escoltar. Que bé, ja hi som tots, ja hi som tots. Que bé, ja hi som tots per començar. La cantarem una segona vegada per si un cas és la primera vegada que la sentiu i la voleu aprendre. Fa així. 3, 2, 1 i el conte començarà si estem tots, si estem tots. El conte començarà si estem tots per escoltar. Que bé, ja hi som tots, ja hi som tots. Que bé, ja hi som tots per començar. Mireu, hi havia una vegada una família molt nombrosa. Era la família dels primats. I resulta que nosaltres, com a humans, també formem part d'aquesta gran família. En aquesta família ja veureu qui hi havia. Estaven els goril·les, que, atenció, observem-los bé. Els goril·les tenen una mirada profunda, de color mel. El forat del nas dels goril·les és bastant gran. La boca somriu, tot i que també es podria enfadar, I tenen el front i el cap una mica llarg, una mica punxegut. I aquest en concret té una taca taronja al front. En aquesta família de primats també tenim els orangutans. Els orangutans, ja ho sabeu, són peluts, molt carinyosos. Tenen la carona gris, els ullets arrugats, la boca també somrient. I el color del seu cabell és entre pèl roig i marró. Aquests són els ximpanzés. Els ximpanzés tenen el cabell de color fosc, les orelles molt semblant a les nostres, oi que sí? El color de la seva pell també s'assembla al meu, per exemple. I el teu s'assembla? Mireu, aquests 2 petits sembla que siguin bessons. Ui, aquests són els mandrils. Els mandrils són ben graciosos. Tenen el nas allargat i de color vermell, les galtes blaves, una barba que els hi surt de la barbeta ben estirada i diversos colors,
el negre al cos, el taronja al cap, són molt originals. Aquests són els babuïns. Els babuïns tenen el cabell ros, els ulls també tipus groc, els forats del nas força grans i alguns d'ells tenen tant de pèl al front que els ullets els hi queden una mica amagats. Mireu, com aquest. Aquests són els gibons. Els gibons són de diferents colors, però tots tenen al voltant de la cara pèl de color blanquet, com si portessin una caputxeta. El seu color de pell és una mica més fosc que el meu. Els ulls marronets o de color mel. I semblen una mica seriosos, oi? Tot i que potser no ho són, mai se sap. Aquestes són les mones. Mireu-les, mireu-les. Les mones diuen que són presumides. En tot cas, tenen aquesta mirada una mica enamorada i poden tenir el cabell negre o de color mel. Aquests són els macacos. Els macacos tenen el pèl blanc i viuen a les zones on hi ha més neu. Com que allà on viuen fa tant i tant de fred, es passen el dia banyant-se en rius i llacs d'aigua calenta. Us imagineu passar-vos el dia a la banyera? Però segurament us esteu preguntant per què la Maria ens està explicant qui són tots aquests micos i mones de la família dels primats. I és que heu de descobrir quins són els protagonistes del conte d'avui. Seran aquests? Aquests són els còlops. Mireu, sembla que portin un gorro negre i que tinguin una barba de Pare Noel, però és la seva forma de cos. Semblen una mica seriots, també. Aquests són els lèmurs. Els coneixeu? Tenen la cua a ratlles, les orelles punxegudes, els ulls grossos com de mussol, grocs, i la careta i el nas els hi queda tot a dintre d'aquest trianglet de color fosc. Sembla que són molt àgils els lèmurs, perquè tenen el cos petit i la cua llarga per enfilar-se als arbres. Oh! I aquest? Qui és? És que nosaltres, els humans, també formem part dels primats, oi que sí? Ens assemblem una mica a tots aquests goril·les, ximpanzés, gibons i mandrils, oi? Tenim coses en comú. Doncs mireu, el conte d'avui encara és d'un primat a qui no hem presentat, els bonobos. Els bonobos se'ls caracteritza perquè, igual que nosaltres, els humans, caminen sobre les cames i fan servir els braços com nosaltres per fer tota mena de coses. Una vegada descobert que els bonobos són els protagonistes d'avui, comencem aquest conte. Mireu, fa molt i molt de temps, els bonobos, enfilats dalt dels mangles, xerraven i menjaven. Menjaven, picaven de mans i colpejaven els troncs. I en el seu idioma s'explicaven una i mil coses. No feien més que explicar acudits, cotillejar, criticar-se, explicar històries de por, d'amor, d'aventures. Vinga a xerrar. Feien tant de soroll que els seus veïns, els pangolins i els loris, a vegades s'enfadaven una mica. Deien, ai, aquests bonobos que no callen. Nosaltres volem fer la migdiada. Però no us he explicat que mentre els bonobos xerraven, les bonobes només feien que treballar. Es passaven el dia, des del matí fins al vespre, recollint fruita,
Fruita per elles, fruita pels seus petits i fruita pels bonobos. A vegades les bonobes pensaven que a elles també els agradaria estar xerrant sota els arbres, explicant acudits i cotillejant i explicant històries de por i d'amor i d'aventures. Però no, sempre s'havia fet així. Les bonobes es dedicaven a recollir la fruita. I punt. Mireu, aquests són els veïns que us deia, amb les mans al cap. Els pobres loris, que són aquests animalons, que tenen escates, s'havien de tapar les orelles. I els pangolins, que són aquests animalons, no podien dormir de tant soroll com feien els bonobos. Vinga, xerrar, vinga, xerrar. Però sabeu què? Que la veritat és que els bonobos a vegades s'avorrien una mica, perquè xerraven sempre del mateix i al final ja se sabien les històries. Estaven avorrits. I llavors algú de la tribu va tenir una idea i va dir què us sembla si marxéssim a aprendre coses noves? I sí, després de dies i dies de discutir-ho, van decidir que els 4 bonobos, aquest no era el més eixerit, aquest era el més dormilega, però els 4 bonobos més eixerits marxarien a Belfast a aprendre anglès. Serà fantàstic! Els bonobos es van acomiadar de la resta de bonobos de la tribu. De les bonobes no es van acomiadar gaire. Van sortir tal qual. La resta de bonobos es van quedar intrigats. La veritat és que durant un temps res no va canviar en aquell manglar. Però un dia, per sorpresa, sabeu qui va tornar? Els bonobos que havien marxat a Belfast. Van tornar amb unes maletes negres i tots 4 portaven ulleres de sol, unes ulleres molt modernes. Tenien els vidres de color blau i no se'ls hi veien gens els ulls. Tothom va sortir a rebre'ls. Ei, bonobos, com us ha anat? És xulo Belfast? I els bonobos, des de dalt dels arbres, sabeu què? Que es feien una mica els xulos. Deien, wow, it was fantastic. Oh, we really enjoy. Ha sigut increïble. Ai, quina pena que vosaltres no hagueu pogut venir. I sabeu què? Que no paraven de fer-se els interessants, dient paraules com full, stop, ring, black, pizza, computer, telephone. Els altres bonobons els escoltaven bocabadats i plens d'admiració. D'aquesta manera, els 4 de les ulleres van començar a ensenyar als altres aquelles paraules noves. Les bonobes els donaven doble ració de fruites i de baies, de nous i de llavors, d'arrels i de brots, mentre els altres bonobos anaven aprenent les paraules noves. Després, els feien un examen i qui se sabia les 4 paraules era obsequiat amb unes ulleres de sol. Uau! Tothom estava flipant amb aquelles paraules. Però la veritat és que passat un temps, tots els bonobos d'aquell lloc portaven les mateixes ulleres i deien les mateixes paraules. Full, stop, ring, black, computer, pizza, telephone. A força de tant sentir-les, les bonobes també van aprendre aquelles 4 paraules. No eren tan difícils, Però sabeu què? Que les bonobes, els bonobos, no els donaven pas les ulleres, perquè era costum que les bonobes portessin un llaç lligat al voltant del cap i de les orelles. I aleshores no es podien aguantar bé les ulleres i els hi queien. Algunes bonobes, com aquesta,
Intentaven de treure's el llaç per poder posar-se les ulleres. Però llavors els bonobos et queden fatal! Se'n reien i les escarnien de tal manera que se les havien de tornar a lligar de seguida. I els bonobos pensaven, millor així, perquè si les bonobes es dediquen també a estudiar les paraules, qui collirà les fruites, les nous i les llavors, les arrels i els brots? Qui collirà la fruita per nosaltres i pels nostres petits i petites? Però mireu quina cara que fan aquí les bonobes. Oi que no semblen pas contentes? Estaven fartes. S'havien cansat de collir tanta fruita i tantes baies, de collir tantes nous i tantes llavors, tantes arrels i tants brots. I, sobretot, s'havien cansat d'escoltar les 4 paraules. Ara se les sabien de memòria i estaven avorrides. Llavors van decidir canviar de selva per poder fer només allò que els vingués de gust. Les bonobes van donar la mà als petits i a les petites de la manada i es van posar en camí. Totes i tots els petits van arribar a un trosset de selva que semblava un bon lloc per viure. Una bonoba va plantar flors al voltant dels arbres. Una altra va plantar herbes aromàtiques, d'aquelles que fan tan bona olor. Una tercera bonoba va fer flautes amb canyes i va aprendre a fer música i a ensenyar-la. I sabeu què? Els pangolins i els loris, aquells animalets que abans no podien dormir i tenien mal de cap de tant soroll que feien els bonobos, ara estaven contents i relaxats, fent la migdiada, escoltant el riure de les bonobes i la música que feien. Mireu, fins i tot els ocellets feien música amb elles. S'estava de meravella. Algunes bonobes van tenir la idea de fer hamaques per fer les migdiades i poder-se columpiar. Quan alguna d'elles tenia una idea, la resta l'ajudava a dur-la a terme. Mireu quines altres coses se'ls hi van acudir. També van fer parasols pels dies que feia més calor. Van fer joguines pels petits i les petites amb troncs dels arbres. Van construir instruments musicals semblants a les guitarres. I moltes més coses que ara mateix no puc explicar. Mireu, la vida en aquell trosset de selva era tranquil·la i feliç. Les bonobes treballaven una estona al dia i la resta es dedicaven a gaudir unes de les altres de la seva companyia. Els petitons creixien contents, es feien amics entre ells, jugaven i també descansaven. Però a tot això, què els hi estava passant als bonobos? Doncs mireu, els bonobos s'havien quedat sols en l'altre tros de selva. I ara que les bonobes no hi eren, ningú els hi portava el menjar. Els bonobos el primer dia no els hi va importar gaire, però el segon dia tenien un rau-rau a l'estómac que els va obligar a baixar dels arbres. I aquesta vegada en silenci i traient-se les ulleres per veure millor, van començar a buscar fruites, arrels i nous. I la veritat és que també van aprendre a recollir fruita. Al cap i a la fi no era una tasca tan difícil, Era una cosa que tothom podia fer. Mireu, ben aviat les ulleres van quedar tirades per terra. Les 4 paraules en anglès van ser oblidades. Els bonobos es van oblidar de totes aquelles històries. I trobant a faltar les bonobes, sabeu què van fer? Les van anar a buscar. Els hi van proposar de tornar a viure junts i juntes.
es van comprometre, tant ells com elles, a repartir-se la feina. Al matí, qui volgués, aniria a buscar fruita. I a la tarda, qui no hagués anat al matí, aniria. Tots gaudirien d'estona per treballar i també d'estona per relaxar-se i descansar. I des d'aquell dia, els bonobos i les bonobes conviuen la mar de bé. Ah, això sí, i tots han après a fer música de 1001 maneres. I conte contat, ja s'ha acabat. I si voleu celebrar, podem fer un coet imaginari. Molt bé. Doncs mireu, si us ve de gust, podeu jugar a fer-vos unes ulleres de sol o unes ulleres fantàstiques. És a dir, que cadascú haurà de treure el seu esperit d'artista per fer-se unes ulleres molt originals. Necessitareu una tapa d'un pot qualsevol que tingui una mida semblant a la dels vostres ulls. Us servirà per marcar la forma de les ulleres de la cartolina. Necessiteu una cartolina o un trosset de capsa, el que trobeu per casa. Necessitareu també un rotulador, cola de barra, tisoretes petites i tisoretes grans, aquí les tinc preparades, rotuladors de colors. Si teniu enganxines, una goma elàstica i un trosset transparent de plàstic o, si teniu de plàstic de color, com vosaltres vulgueu. Mireu, el primer que fareu serà agafar la tapa i marcar 2 cercles a la cartolina. Jo he ficat la tapa i amb el meu rotulador he marcat el cercle. Una vegada tingueu aquests 2 cercles, dibuixareu el següent. Dibuixareu un cercle, ho faig i ara us ho ensenyo, que anirà per darrere del primer cercle, per fora. Així. Ho veieu? I llavors ara sí que necessitareu les tisores grans per retallar per fora aquesta forma que heu fet. A vegades retallar en circular és una mica difícil. Si necessiteu ajuda, podeu demanar-ho a algú que estigui per casa. Això ja comença a tenir pinta d'ulleres, Doncs bé, ara ve la part més difícil, que és la part de retallar per dintre. Us recomano que feu això. Si doblegueu una miqueta, podeu fer un primer tallet i llavors ara per aquest foradet podeu ficar la tisora, veieu? I començar a retallar la part interior de la ullera. A veure com em queda. Sí! I ho retallareu de les 2 parts. Dobleu així, faig un tallet, fico la tisora i xiqui, retallo. A veure... Ta-tan! Ara vindrà la part més divertida, que és, amb tota la vostra imaginació i tot el vostre material, haureu de decorar tota aquesta part. Vaig a fer-ho una mica ràpid, en un costadet, a veure si us agrada com em surten. Ficaré diversos colors perquè les meves seran unes ulleres de circ. M'imaginaré que m'estic disfressant com una bonoba que és una mica pallassa i que fa acrobàcies en un circ.
una mica de color blau, una mica de color groc. Mireu. Aquesta seria una opció. I amb un altre trosset de cartolina, d'aquesta cartolina que encara tinc per aquí, per exemple, podria fer una estrella o un cor. Doncs mireu, faig la forma que vull, o una lluna, o el que sigui. I amb una mica de cola l'enganxaré en aquest contorn rodó de les ulleres. Puc enganxar el que a mi m'agradi. Tu ets l'artista, fes-ho com vulguis. Mireu. I ara ve un pas una mica difícil, que és el d'enganxar el vidre. Què farem? Necessitarem també un rotulador que pinti sobre plàstic. I si no, ho podem deixar marcat amb aquest, tot i que si després ho toquem pot ser que es mogui una mica. Posarem la ullera a sobre del plastiquet. Repassarem i després retallarem amb la mateixa forma. Anem a fer una prova. Marco la rodona i ara retallaré el plàstic. Com el meu és una bosseta, quan retallo aconseguiré 2 vidres per la ullera a la vegada. Ja veureu, serà com fer màgia. Mireu, ja he aconseguit aquests 2 plastiquets que seran els vidres de les meves ulleres. Doncs ara necessitaré enganxar-los per aquí darrere amb una mica de cola. Col·locaré cola en aquí i enganxaré el vidre. Vaig a fer-ho. Agafo la cola. Vale, les meves ulleres ja tenen vidre. Aquí el vidre és una mica més gran. Podria agafar la tisora i retallar-lo bé, d'acord? I ara ve l'últim pas, que és fer un foradet aquí i fer un altre foradet aquí i ficar aquesta goma que us he ensenyat. Per fer-ho, per fer aquest foradet, podeu fer servir la punta de la tisora. O si no, podeu fer un tallet petit aquí a la zona del vidre. Veieu? Jo he fet un tallet i ara em mesuro quin volum, quina quantitat de goma necessito i lligaré l'altra part de la goma en aquí. Doncs vinga, va, ara que ja us ho he explicat, em sembla que us toca a vosaltres de construir-vos aquestes ulleres tan exòtiques. I després, si voleu, podeu jugar a fer una obra de teatre de bonobos i bonobes. Què us sembla? Us agrada la idea? Bueno, espero que hagueu disfrutat del conte i que pugueu gaudir d'aquesta manualitat. Una abraçada i bon cap de setmana. Adeu!